però em fa una gràcia enorme abastir-me de tot. I desitjo un hivern dur, tempestes siberianes, que els camins quedin impracticables fins i tot per als tractors. Al cap d'una setmana ja ho tinc tot. El llenyer ple d'uns troncs enormes que aniran bé a la llar de foc, però que hauré de partir amb destral perquè càpiguen a l'estufa de llenya del menjador. He arriat el sac de farina escales amunt fins a la cuina i he guardat el de patates a una de les corts de baix, amb l'oli i el vi. De tant en tant, quan entro o surto de casa, trec el cap a la cort i obro el llum. La bombeta pelada del sostre il·lumina aquell rebost. L'oli és daurat, el vi és fet de rubins. La meva cambra del tresor, en dic, i penso sovint quan me'n vaig a dormir. Faig memòria de tot allò que tinc i no sé què sento que penso en la paraula esperit. Els caps de setmana he trobat feina de cambrera al bar de la plaça. Vaig passar-hi a preguntar un matí de dissabte i se m'hi van quedar. No em van demanar res, ni currículum ni documentació, només el nom de pila i el nom de la casa. I ja sempre més m'han cridat pel nom de la casa. Em dic Llanut i no tinc contracte ni horari. Arribo quan obren i marxo a l'hora de tancar, que sempre depèn de la clientela. A fora hi ha una terrassa que s'emplena de forasters, famílies vingudes de lluny per un o dos dies. Parlen cridant i riuen fort, com si poguessin colonitzar l'espai dels altres amb la veu. I són perillosos. Aturen el cotxe als revolts per fotografiar-se amb les vaques. Quan arriben, les taules són per ells. No ho diuen lloc, però sembla que un acord tàcit relegui la clientela habitual als tamborets de la barra. Em faig un fart de servir cafès, cigalons, entrepans, cervesa. Fer de cambrera aquí és com ser filla de la casa. Tan bon punt travesso la porta, em pregunten si ja he esmorzat i em preparen una botifarra tant sí com no. M'ho passo bé, sobretot per la complicitat que sorgeix amb la gent de la barra. No paren de fer acudits sobre els de fora i això em fa sentir una d'ells. Així passen els caps de setmana. I de mica en mica em vaig adonant que els cendrers de dintre van molt més plens i que les dents de fora són molt més blanques.